així me sentiu bé, no? Per què podem anar amb un Mercedes fent una sala de teatre a Manacor? Perquè no mos deu anar a agradar el Mercedes i no n'hem tingut mai ni no en tindrem mai. I si hem fet una sala de teatre a Manacor és per pura necessitat de les empreses que gestionen. Per tant, fi de la conferència. Si en vol més, us puc contar 4 coses. Bé, primer he pensat que podríem fer un viatge començant per l'entorn, no? I per parlar de l'entorn he triat una novel·la d'en Gabriel Galmés, que és El rei de la selva, que ens explicarà un poc aquest Manacor, que en certa manera en aquesta novel·la ell se'n riu molt d'aquest món cultureta de baixa intensitat. Els dos protagonistes és una pintora i una persona que escriu en el set setmanari i que després de 12 hores dos personatges absolutament esperpèntics s'han trobat 12 hores de marxa i la darrera frase és genial. S'ajunten a la casa d'un pintor, segurament fan l'amor i diuen estem cansats de fer ridícul. Bé, jo espero no fer massa ridícul perquè no sé cap on pegaré, però aquí jo ara vos explicaré això que diu en Gabriel Galmés. La Catalina Bibiloni se'n bonava vigorosament els genolls. A les 8 inaugurava l'exposició i abans del triomf tenia moltes coses en què pensar. Pensava coses com agradant els homes i coses per l'estil, no? Que era el que realment ho interessava. No pensava en l'exposició que tenia, sinó que pensava en coses molt més primàries i molt més. Els vells vers que l'havien coneguda quan eren igual de vers, però no tan vells, la miraven empènyer el cotxet i deien coses. Veia aquells pensionistes asmàtics, semi-invàlids i senils com si fossin els grans empresaris madurs de pèl gris que li omplien les tardes televisives. O sigui, d'aquella se'n va en aquest món un poc, aquest món magre, no? És una pintora, li fan fer una exposició, està plena de consellers del govern, i més endavant mos diu una cosa. Diu, Catalina Bibiloni havia intentat infructuosament que el seu marit fos un home de molta influència, però durant els últims 30 anys només havia aconseguit fer-se ric. Havia acumulat una fortuna, però era desesperadament anònima. Catalina creia que els diners eren una vulgaritat, perquè de petita havia anat a una escola de nenes de possibles. Havia pres el riu d'Espanya com pelar una taronja amb forquilla i ganivet i que els diners no fan la felicitat. Quan no en tenia, se pensava ser milionària i quan ho va ser, cregué que ho havia estat sempre. De manera que cada cop que ratllava les portes del Mercedes per les cantonades del poble es lamentava de la dissort d'haver hagut de néixer en un poble amb els carrers tan estrets. Fins aquí el Mercedes, no? Bé, nosaltres que estem un carrer ample, allà, en comptes de posar un Mercedes, hem posat una sala de teatre privada. Per què? Perquè és un final d'etapa nostre, meu, que ja havíem parlat molt, i que, òbviament, ve a obeir un poc el que ha estat el creixement cultural dels darrers 40 anys, no? En certa manera, si mos remuntam, diran, no, és que Manacor culturalment des d'ara, des de fa poc, des que s'obri el teatre, hem de dir que no, perquè jo crec que culturalment Manacor té una cosa que va de molt més enrere, que parteix molt possiblement de final del segle XIX, que s'endinsa dins el XX, que entra dins la república, grans autors, grans teatres, grans llocs d'explorar coses, i arribam en els anys 80. Se passa el període oscur de la dictadura, i en el 80 hi ha un gran plantejament de llibertat. Després hem dit que no era tant, no? D'aquest darrer temps, no? Però, en certa manera, hi ha com un plantejament de dir agafem
les institucions invertiguem en cultura, hem d'invertir en cultura. I qui ho fa és l'esquerra. L'esquerra se planteja per totes bandes que ha de construir un teatre, ha de fer un teatre. El teatre, com a gran element aglutinador d'una cultura, tota gran cultura té el teatre. França té Molière, no és vera, Espanya té el Siglo de Oro, Catalunya té una gran tradició teatral i és una tradició molt moderna que arriben als admiradors de Ibsen i que s'entronca dins tot el segle XX. Aquí, òbviament, també tots els pobles tenen un teatre. I això fa que hi comenci a haver una dinamització cultural potent. Curiosament, el Sebastià crec que és una de les persones que més va lluitar al teatre a Manacor, com sempre passa, record les polèmiques que hi havia, vosaltres ho sabreu, que estàveu dins l'Ajuntament, que m'apareix que hi havia dues tendències ben clares. La gent d'esquerres, que vol dir el teatre nou, i la gent de dretes, que vol dir arreglar la sala imperial. Era el gran enfocament de dir, clar, uns procuraven un espai nou, una dimensió nova, els altres arreglar-li la vida a una persona privada. Vull dir, te compram el teatre, te comprarem el lloc, tot és així. Aquestes coses, si recordam tot aquell temps, no ho va inaugurar la gent d'esquerres en aquell teatre. Ho va acabar inaugurant en Rafael Nadal. La dreta sociològica del poble va muntar els gigantes i cabezudos del teatre principal. Són aquestes coses curioses que l'esquerra lluita unes coses, la dreta les disfruta. Més endavant, aquest teatre tenia seriosos problemes perquè no és fàcil muntar un teatre i crear una afició. No la tenim. I tenim una polèmica molt dura entre jo i en Rafael Montaner, empresari del cinema. Jo faig un article en el Set Setmanari perquè al teatre no hi va gent, no hi va suficientment gent. Jo me'n recordo que estava dins la fundació i no hi havia gent per anar a vendre les entrades, hi havia que anar a vendre les entrades i tenies temps per festejar qualque blot, com de Catalunya, jo vaig anar al teatre de Manacor, perquè tenies temps, no venia massa gent en el teatre, no hi anava massa gent. I se fa un plantejament de dir, escolta, aquest teatre, com que es feia cine els diumenges, perquè no teniu dos vells, i per fer teatre heu de fer cine els diumenges, te'n recordes, Sebastià? Feien cine els diumenges per poder pagar una obra de teatre. En Rafael Montaner fa un plantejament i diu, escolta, dona-me els 8 milions de pessetes que donaven al teatre de Manacor, jo faré el cine i deixaré 15 dies durant l'any a la gent del poble perquè faci coses. Bé, això va ser un motiu d'una polèmica entre jo i en Rafael, bastant agre, i jo penso, si en aquell moment donat l'Ajuntament hagués cedit aquest plantejament, per ventura no haguessin crescut tant la dinamització del teatre. Però estem parlant de que, me remont, que creem dinamitzacions. Dinamitzacions han de dinamitzar, han de crear cultura. En aquesta història avui en dia encara està Podem. Podem encara està, han de crear cultura, han de crear no sé què tal i qual, per dir ideològicament. Quan, en els anys 90, 10 anys després de crear dinamització, apareix gent que diu és que jo visc d'això. Hi ha dinamització perquè jo vaig a les escoles. Hi ha dinamització perquè jo som actor. Hi ha dinamització perquè feim aquestes coses. I se comencen a crear empreses teatrals. I nosaltres arriba aquí a Manacor una cosa que és fantàstica, que ara ja no existeix, que és el projecte Alcover. El projecte Alcover arriba amb programadors, gent que ve a veure els espectacles, i te duen a fer una gira. Esteu collons, això era impensable. Era impensable tu sortir de Mallorca per anar a actuar, no? I això encara fa més coratge de dir, no, anem a crear aquestes empreses. I aquestes empreses van creant dinàmiques de feina, i una de les dinàmiques de feina ha de ser la gestió. Per això sempre hem hagut d'estar vinculats a espais de gestió, com han pogut ser a Vilafranca, com ha pogut ser a Son Cervera, tant dins l'àmbit privat com públic, com després, ja diguem-ne, venir a acabar un poc
l'àmbit un poc aquest de fer-te una sala, estàs dintre teva, els problemes d'aquestes sales moltes de vegades que no poden fer front en el lloguer, aquest no és un problema nostre. Per tant, no és una sala professional, és una sala amateur encara. Però aquest seria un poc la qüestió de per què hem arribat fins aquí. Bé, jo ja m'he perdut de tantes coses que vos volia dir, però més o menys això seria així. Però què passa encara? Vull dir, socialment això com està el tema? Bé, socialment anem a recordar el món del teatre. En Rafael Duran, el director de teatre de Sant Llorenç, me'n record que estava estorat que en ser Fortesa li poguessin fer un funeral a la Seu. Per què? Perquè fins en el segle XX els actors no se'ls era permès fer funerals a l'església, ni estar enterrats en els seus cementeris de malvits que estaven. I recordava aquella cosa, que encara ara dura, que elles són unes putes i ells tots uns maricons. I en Rafael Duran va dir que era ben veritat. Per tant, com està aquest procés social? Remontem-nos una verbena a Sant Llorenç, els meus al·lots són les 2 de la matinada, són per mi de la verbena, i se m'acosta un jove, he xerrat amb en Jaume Mut, que fa teatre, i se m'acosta un jove i me diu: encara estàs passant Cervera? No, me'n vaig anar. Te n'anaves? Sí. I de què fas ara? Fa teatre. Déu, collons. I se pot viure d'això? Sí. Aquest se'n va a l'Ajuntament de Sant Cervera per fer teatre, està ben loco i esta. Bé, som una persona que no va al teatre, però ens trobam amb Salvador Oliva, a la Fira B, un bon actor, i me ve tot preocupat i me diu: te fas una sala de teatre? Sí. Tu has pensat bé? Sí, no pateixis, vull dir, no és cap suïcidi, està totalment controlat, no pateixis. M'assaig en el teatre principal, veure una obra d'una coproducció amb Iguana, llavors jo ja en Joan Fullana, un dels joves grans directors de Mallorca, per mi juntament amb el Vinyana el més futur, crec que el Vinyana està per damunt d'ell, i me diu: fas una sala de teatre? Sí. Estàs ben loco, tu, eh? 2 persones que se dediquen al teatre me diuen que estic loco, per no parlar de familiars que una sala de teatre, després ja venut de la cara, ja venut del tio de Fertari i ha fet la sala de teatre. No, estigueu tranquils, no he hipotecat res per fer una sala de teatre. No. I així encara me'n record del dia que vaig anar a obrir una compte a Caixa Catalunya, perquè teníem unes funcions a l'Institut del Teatre de Barcelona i l'Institut del Teatre m'ho havia de pagar a través de Caixa Catalunya. Vaig arribar allà, vaig dir, érem encara associació cultural, i vaig demanar d'obrir un compte. Vaig anar a Palma, perquè Caixa Catalunya no n'hi havia, i just a les avingudes vaig anar en el caixer, vaig obrir un compte per una associació cultural que se dedica a fer teatre. Me mira i me diu: nosaltres no obrim comptes a associacions de culturals que fan teatre. Caixa Catalunya necessita serra. Jo vaig dir: és que si jo no obro un compte aquí, no cobraré el que me volen pagar. I jo, és purament per aquí que havia de cobrar la Diputació de Barcelona, que m'ha de pagar. Vaig a veure el director i ara tot. Se'n deia anar per allà, jo vaig deixar ratxilla aquella que mirava aquí, veure si hi havia allà un senyor que havia vengut de Marte, que volia obrir un compte per fer una obra de teatre, no? O sigui, per tant, el món del teatre, encara que hi hagi una part de la societat que ho vegi molt bé, hi ha una part de la societat que no té en compte que percep això més enllà d'un amateurisme, i això són unes coses a rompre, i que en certa manera això de dir estan locos, sí, efectivament sí, possiblement sí que estem un poc locos, però això no deixa, forma part d'aquestes vides, no? Jo he triat un text per il·lustrar-vos un poc en textos. Si se fa llarg, m'ho deia, se fa llarg.
Començar ara. Va, bé, he triat Minetti, un retrat de l'artista vell d'en Thomas Bernhard. Això és una obra que és molt irrepresentable avui en dia. Segurament nosaltres la representarem, perquè sabem que m'ho estava fent altres, però no sé per quan. Thomas Bernhard és un austríac, un autor austríac de dretes, no nazi, vull dir, sinó que ell, per entendre-lo, és antidesquerres perquè moltes de vegades l'esquerra, des de la gestió col·lectiva, nega l'individu. I ell és un gran defensor de l'individu. Dins els seus moments lúcids segurament podria estar connectat amb en Vargas Llosa. Vull dir, jo crec que aquesta gent intel·ligent, que ideològicament no pensa com tu, jo crec que la t'has d'escoltar, no? I ell, les seves obres, sempre són una gran defensa de l'individu. I de la veritat. Ell rebutja tot el que no sigui veritat. Els actors les prepara durant un temps molt llarg. És un home molt dur en els actors, però encara és molt més dur amb el públic. És un home, òbviament, que està acabat de llegir-lo, però no és fàcil de llegir, Bernhard. És un home potent. Una de les darreres persones que s'ha atrevit a fer Bernhard a Barcelona ha estat en Pep Tosà. Segurament és el més suïcida de tots els professionals, i per això, encara que sigui una persona molt difícil de tenir relació amb ell, jo m'entrec aquesta pell davant ell, perquè és un grandiós artista. I Minetti, en Bernhard escriu aquesta obra i diu: Minetti és un actor alemany. Tu has de representar aquesta obra. Tu, a la teva decadència, l'has de representar tu. És una obra molt dolorosa. Conta la història d'un actor expulsat dels teatres perquè no accepta la literatura clàssica a estar condemnat a viure a casa seva germana i cada dia assaja un bocí davant el mirall de Lear de Shakespeare. I un pitinet més fa l'obra sencera. Té una al·lucinació i la nit de Nadal, la nit de Cap d'Any, que és brutal, la nit de Cap d'Any, se'n va a un hotel on s'està preparant una gran festa de Cap d'Any i ell se'n va perquè ha quedat citat en el gran director de teatre de Flensburg, un teatre alemany, perquè li ha de tornar a fer l'encàrrec de fer Lear. Òbviament, és la gran matinada i no ha comparegut aquell director de teatre i queda purament amb una nina que li explica qui és ell i comença a retreure els retalls de diaris de tot el que havia fet i se posa la màscara en què havia de representar Shakespeare i aleshores aquell home que ha passat inadvertit a dins la sala, de cop i volta, en la màscara posada, tothom de la sala coneix aquest actor. És aquí una metàfora molt guapa, no? I fa aquest discurs, aquest parlament que jo vos llegiré. Existència, art dramàtic, ha de saber vostè, la construcció és sempre una construcció dramàtica, teatral. L'ajuda és sempre una ajuda teatral. El pensament, art dramàtic, teatre, existència, tot servint l'art dramàtic, una construcció monstruosa en la qual ho som tot. El meu germà, el matemàtic, a qui fa 33 anys en aquesta casa vaig parlar sobre integrals, va seguir un camí. Jo l'altre. Ell el camí de la ciència, jo el camí de l'art. El camí artístic, senyora meva. Vaig incórrer en una idea delirant en la mesura que vaig incórrer en l'art dramàtic. Perdut, sense salvació, enmig de la matèria de l'art dramàtic. Comprèn, jo mateix vaig provar l'absurd de l'existència del meu germà, les matemàtiques. L'art dramàtic com a finalitat de l'existència, senyora meva, quina monstruositat. I en un monòleg delirant, molt hermós que fa.
He parlat dels actors. Els actors són terribles, molt terribles. I els que heu patit la gestió cultural del món del teatre sabeu que és molt difícil. Molt difícil, molt difícil. I els que la patim quan fem producció és molt delicada. Després en parlaré d'ells. Però són necessaris. És una gent que s'ha entrellat en cos i ànima a fer una professió molt delirant. Moltíssimes de vegades gent que decideix ser ell i que això és molt dur d'altres coses. Quan havia de preparar la conferència l'any passat, que m'ho vaig pegar una hòstia que Déu-n'hi-do amb la bicicleta, vaig escriure això per la conferència, no? Meva, no? Amb tot això que hem dit de la locura meva, no sé què en seria. No tenc constància. En tota la meva vida, des que vaig començar a treballar als 16 anys, tant en les accions, o sigui, en tanta, està bo dir, no entens la lletra, tant en les etapes en què no he patit una posició econòmica ni modesta, com en les que he gaudit d'una certa abundor, de considerar-me una persona capritxosa. No m'hi entenc. Educat a dins l'austeritat pròpia de les classes humils mallorquines que es perden mil d'història i d'haver al mateix temps poder fer ús de l'ascensor social que en persones d'origen humil ascendeixen a estudis superiors o llocs de feina impensables en avantpassats nostres. La racionalitat forma part de la meva vida i també l'hedonisme, els plaers i el de la cultura en tota la seva expressió des de l'estima al paisatge i la terra fins a l'alta cultura de plaers refinats i intel·lectuals. He tingut interès per la poesia, excepte per aquesta darrera generació. La novel·la, el teatre de text, la música, la pintura fins als finals dels ismes som una petita part de la classe mitjana, votant de l'esquerra sobiranitza, que simpatitza en Podem, però que no aguantaries ni 5 minuts en una assemblea. Estil loco, som foll, o és la passió la que domina la meva raó. Fer teatre és per al qui feim teatre com un llop que ha tastat la sang, com un ca que ha fet carn que només resta abatir-lo. Conec un jove músic que un dia desanimat va dir al seu professor: m'estic plantejant deixar la música. I el professor li va contestar: pot ser ella, no te voldrà deixar mai a tu. Conec gent que donaria una mà per poder tornar a fer teatre, malgrat socialment ens vulgui fer creure que es troba a gust amb allò que fa. He vist actrius, i de veritat, plorar d'emoció un minut abans que s'encengessin els focus a una estrena del teatre principal. He vist joves directors comportant-se com infants la nit de Reis, el primer dia d'un assaig d'una producció en cara i ulls. Hi ha un teatre, i sobretot un teatre que ens agrada fer, que ens agrada fer molt i que ens agradaria fer a casa nostra. I aquest teatre que ens agradaria fer seria un poc seguint el fil que d'això. Se vols fallar? No! Ja t'ho diré. Va. Hi ha, parlant d'això, un monòleg d'en Hamlet, que és fantàstic per al teatre que ens agrada. Hamlet és una persona que diu una certa follia, no? Desesperat, fa desesperant Ofèlia, son pare ha estat assassinat pel seu germà, per tenir l'ambició de la corona. I Hamlet no ho sap fins que l'espectre de son pare se li apareix i li diu: ha passat això. A les dies de les noces, o del festeig, o del dia que s'ha d'anunciar, no ho puc recordar, arriben uns actors a Palau que han de representar una obra de teatre. I Hamlet els ha escrit els versos en els quals ridiculitzarà l'assassinat de son pare, ridiculitzarà el rei, a qui vol ser rei, o denunciarà l'assassinat. I els explica això. Jo és una cosa que m'agrada molt llegir a la gent
que de tant en tant fa teatre, perquè si jo sabés fer-ho tan bé com ell diu, m'anirien millor les coses, però a la gent que potser fa teatre amateur m'agrada llegir, no? Diu Hamlet als actors: et prego que recitis aquests versos tant com jo els he dit, fent-los lliscar sobre la llengua. Si els has de dir cridant, com fan molts actors, ja tant se val que els digui el pregoner de la ciutat. Tampoc no facis anar les mans així, com si tallassis l'aire. Sigues mesurat en tot, perquè enmig del torrent, la tempesta, o el que jo en dic el remolí de la passió, has d'adquirir i transmetre una moderació que hi doni fluidesa. Se'n revolta l'ànima quan sento un d'aquests individus cridaners en perruca destrossant les emocions, literalment convertint-les en parrats i esqueixant les orelles dels espectadors del pati, la majoria dels quals no volen altra cosa que soroll i pantomimes absurdes. Jo, aquests actors, faria que els fuetejassin per voler saber inflats que tergemant, que no sé qui és, i més heroistes que el mateix Herodes. No els imitis, t'ho prec. Però no siguis massa tou, tampoc. Deixa que guiï la discreció, adapta el gest a la paraula i la paraula al gest. I sobretot, procura no adaptar-te de la senzillesa natural, perquè els accessos en aquest sentit queden molt lluny de la intenció del teatre. Perquè quin és l'objectiu del teatre? L'objectiu del teatre, tant al principi, a l'antiga Gràcia, com avui, ha estat, i és per dir-ho així, posar un mirall davant de la natura. Un mirall on les virtuts s'hi puguin contemplar i els vicis hi quedin retratats, on la imatge i el perfil de l'època s'hi reflecteixin fidelment. Si peques en excés o per defecte, pot ser que facis riure els ignorants, però faràs pena els que saben discernir. I saps prou bé que l'opinió d'un sol d'aquests espectadors pesa molt més que no un teatre ple de tots els altres. Ho comprau? Jo sí. Val, he dit els actors, què passa amb els actors? La vanitat dels actors, no? La vanitat aquesta de sempre haver d'estar enmig. Clar, és que si no estan enmig els actors, què fan? Quin és el futur dels actors davant d'aquesta crisi del teatre? Fer teatre? No, sortir per la tele. Sortir per la tele. No tenen altra opció. No tenen altra opció. Un actor jove, si no surt per la tele, és mort. Haurà d'acabar fent una altra feina. Per tant, la tele és l'únic moment de salvació que té. Però això els aduu en certa manera a trair-los un poc. Vos llegiré un bocí de Bernhard, més Bernhard. És el comediant. En aquesta obra, la recerca de la veritat, ell escriu d'un actor, Buscon, que ha fet una companyia de teatre, i aquesta companyia de teatre se passeja per tota Centre Europa i és una companyia de teatre de molta mala mort. Clar, vull dir, no saben per no res, no saben, i ha de recloure fer teatre dins llocs, dins espais molt, diguem-ne, pejoratius, no? I en aquesta obra ell representa la gran història del món i per tant sortiran aquí tots els grans dictadors de la història, sortiran des de Napoleó fins a Hitler, amb una cosa espantosament que no sé com es deu muntar aquesta obra. I ell, a l'hostaler, quan li arriba li explica la història, li explica per què fa teatre. I diu, si hem de ser francs, el teatre en si és una absurditat, però si hem de ser francs del tot, no podem fer teatre ni tampoc podem, si hem de ser francs, escriure una obra de teatre ni representar una obra de teatre. Si hem de ser francs, no podem fer altra cosa que penjar-nos. Però com que no ens penjam, perquè no en volen penjar, almenys fins avui. I de moment, com que no ens hem penjat fins avui, i de moment continuem assajant, escrivim pel teatre, fent teatre, per més absurd i hipòcrita que sigui. Com pot un actor fer de rei sense saber que coi és un rei? Com pot una actriu fer de mossa d'estable si no en té ni idea del que és una mossa d'estable? Quan un actor reconegut del nacional fa de rei, no fa cap gràcia. I quan una actriu reconeguda a nivell nacional fa de mossa d'estable, encara fa menys gràcia.
però tots els actors contínuament representen coses que no poden ser. I resulta d'allò més insípid, i per això, senyor meu, el teatre tot és insípid. Com que els actors són la gent més estúpida, són d'una insipidesa mortal. Com, per exemple, representen Kant o Schopenhauer, o quan un actor reconegut fa de Frederic el Gran, o inclús quan algú fa de Voltaire, és totalment insípid. Per tant, Bernhardt és un tipus que no pot veure els actors de cap de la manera, però els necessita, els ha d'estimar, no? I és aquest plantejament un poc que tenim, aquesta follia, aquesta cosa que ens va unint i separant. Però bé, és això. Tenim més coses que vol dir. Aviam, per què hem arribat fins aquí? O què cultura? Podem entendre que tot el que fèiem és cultura? Jo crec que no. Jo crec que la cultura és absolutament minoritària. En canvi, jo crec que tota l'administració necessita que hi hagi unes grans xifres de participació a la cultura. I això fa que moltes de coses que ens semblen de cultura no ho són. Jo crec que el concert dels nostres fills tocant el violí de final de curs, que sembla una porta que s'obre i se tanca, no és un acte cultural. Crec. Un concert al mig d'un sopar de no sé què, que la gent no escolta, sinó que només sent, jo crec que això no és un acte cultural. Crec que una cosa és entretenir i l'altra és la cultura. No? I la cultura, diguem-ne, no ha fet més que perdre espectadors. Si no, remuntem-nos a fa 2.500 anys, a l'antiga Grècia. Els teatres, hi ha teatres per 12.000 persones. I fan teatre a les 6 de l'hora baixa. Han fet un teatre, l'ha fet l'administració d'aquell temps, i un comerciant s'encarregarà de pagar els actors per fer un drama d'algun autor, Nicolau, qui sigui, per il·lustrar a la gent, en el poble. La cultura com a il·lustració del poble. Estem en pel·lícules, era obligació anar al teatre. I se subvencionava en els esclaus l'entrada perquè poguessin anar al teatre, estaven asseguts a darrere de tot. Allà on hi havia 10, 12.000, ja estaven asseguts de tot. I a davant era obligació que estiguessin tots els regidors de l'Ajuntament, a davant de tot. O sigui, l'administració a davant de tot, a donar exemple. I a darrere hi anaven totes les famílies, a excepció de les dones. Les dones no podien anar al teatre, no se'ls aconsellava anar al teatre. Perquè ells explicaven històries tremendes, impressionants, i ho feien amb una màscara, amb una boca oberta, que feia que aquell actor amplificat la veu, però quins drames i quines atencions s'havien de tenir per tu tenir l'atenció allà, en aquell espai redó, on uns músics i uns dansaires i uns actors explicassin la història. I què explicaven els grecs? D'on venien? I com que els grecs tot el seu racionament els aduia a pensar que els déus estaven amb ells i ells també eren formant part dels déus, i tots els déus tenien aquelles històries pràcticament humanes, i anaven i arribaven davant els humans i els ajudaven o se'ls hi posaven en contra, i ells fan obres de teatre explicant per què és dels déus i totes aquestes coses. I els drames eren tan forts que deien a les dones: no convé que hi aneu, perquè teniu perill d'esportar. O sigui, estaven alliberant les dones que aquests drames tan profuns no les poguessin assumir, i això els feia aquest plantejament. A Roma, els teatres ja són un poc més petits. I a Roma, pràcticament, ens ha arribat com un gran entreteniment. Els grans autors plauten, no?
final de festa, la comèdia de Solla, no, les diferents comèdies. Arribam en el món de l'edat mitjana, el teatre dins les igleses. Tots els davallaments, el misteri d'ells, la Sibil·la, tot aquest gran teatre que il·lustra un teatre que Pere Sant Andreu mereix una conferència o fer una conferència fantàstica, vull dir, d'elements sonors i visuals que se feien, que qualque vegada se'ls va cremar la teulada amb estrelles que se movien ensenyant enceses de foig per impressionar la gent. Després tenim un teatre que va desapareixent aquest teatre medieval i apareixen el gran siglo d'oro espanyol i que no de bromes, és tremendo, és boníssim. Frederic Roda, la germana de Frederic Roda, han muntat un muntatge fet per autores del siglo d'oro, dones que havien estat, dones que no se'ls coneixia i que ara se'ls ha trobat i sembla que és un espectacle molt interessant, molt interessant. Shakespeare està dins aquest temps del barroc, dins aquest teatres amb un drames que conten la història, que il·lustren, en tot moment venen a il·lustrar. I m'ho anem cap en el segle XIX, on la burgesia diu, escolta, hem de fer un grans teatres, i comencen els grans teatres de Ferradura, començarem des de 8 i des de 9, els grans teatres de Ferradura, però aquí la burgesia ja fa una cosa, n'hi han de veure. N'hi han de veure jo en aquest teatre. I són teatres grans, el Teatre de Maó té 1.800 places. I arribam en el 20, i en el 20 hi ha encara teatres impulsats per la part privada. I això se romp en un moment donat. Els teatres, a partir del 80, se faran per la part pública. I seran teatres per 400 persones, per 500 persones, per 700 persones. I ja, paral·lelament a això, paral·lelament a el que he dit, gent que diu, jo he de gestionar, jo he de poder que els meus espectacles no hagin de per què estar pendent d'un regidor o d'un ajuntament o d'un programador que m'ho contra. Per tant, faré la meva sala. I apareixen sales privades, però sales privades per 70 persones, la sala Beca, sales privades com per 50 persones, com la nostra, 50 persones érem aquí on actuàvem aquest divendres, aquest dissabte a Galícia, sales en les quals com hem de poder viure en aquestes sales? Amb un esforç molt gran de la gent i a veure si qualcú ens ajuda. I en certa manera el Ministeri crea el que són unes ajudes a sales per poder ajudar que hi pugui haver una programació. Perquè el Ministeri se'n dona compte d'una cosa, de que si volem teatres per 500 persones, només els pot omplir aquella gent que surt per la tele. I aquella gent que surt per la tele és com el Barça a Madrid. Però resulta que ara tenim una gran barbaritat de gent que juga a segona B. I què hem de fer amb aquesta gent? I doncs, els premiarem, els hi donarem una beca cada any, a les 4 o 5 o 6 companyies que més sobresurten de cada comunitat autònoma i els ajudarem. I cada comunitat autònoma diu, bé, doncs, paral·lelament a això també vos ajudarem si volen anar-ho. Per tant, amb aquesta ajuda, amb aquella ajuda que s'ha rep d'allà, fa que hi pugui haver uns vincles professionals dèbils, molt dèbils, i s'anirà tota la puta, però això fa que se mantengui perquè l'administració encara no ha dit que l'Institut del Teatre, CESADIP i tot això s'hagi de tancar, sinó que allà cada any surt gent que ha de fer qualque cosa en la seva vida. Tu li vas muntar un teatre perquè anara a fer la mostra de teatre escolar, li has fet creure que pot ser actor, i ara jo, què he de fer? Necessito fer feina. On en trobaré de feina? Aquí és aquí on entra en joc empreses com la nostra, no? Però què diu en Peter Brook? Peter Brook és el gran pensador, l'home que ha fet. I que a lo millor direu, que jo no l'he viscut mai en això. Diu, el público que asiste al teatro decrece en todo el mundo. De vez en cuando surgen nuevos movimientos, buenos escritores, pero en general el teatro
no solo no consigue inspirar o instruir, sinó que apenas divierte. S'ha tornat avorrit, mos diu aquí el teatre. I hem de pensar de dir, cony, però amb una cosa que hi va més gent en el teatre, hi va molta gent. Pues, per tant, això és un punt molt favorable a Manacor, perquè per ventura el millor i que va, en certa manera, que és un cas a part, no? Que per ventura l'haurien d'estudiar com a casos de comarca. Si ara vosaltres mireu les capitalitats de comarca de Catalunya, veureu els mateixos espectacles que venen a la Fira de Teatre de Manacor. Aquell espectacle que d'aquí el veureu a Vic, el veureu a Girona, el veureu a Lleida, fan aquest tipus de teatre. És, en certa manera, fàcil. Té mèrit, perquè això és que fa la confiança d'un públic. Però lo difícil és fer el que està jugant a segona vegada. Lo difícil és, moltes de vegades, gent que no entra dins un corrents, diguem-ne, comercials. Gent que s'atreveixi a fer Bernhardt. Vull dir, quantes funcions podria fer de Bernhardt a Mallorca? Possiblement, si ho fa a la Fornal, en farà 7 o 8 a la Fornal. I possiblement en farà una Palma. No en farà més. No en farà més. Si fem un tramvia anomenat Desig, faràs 40 funcions a Mallorca. Perquè coneixem la pel·lícula. I per assimilació anirem a veure allò. Si fem Andreu Milà, és un risc molt gran, també, de poder fer funcions. Perquè és més desconegut. Vull dir, al tanto. Llavors aquí, jo crec que hi ha unes polítiques que no és el mateix. Dir un circuit on podem posar dins el mateix camp un tramvia anomenat Desig que posar una obra d'en Bernhardt o posar una obra com d'Andreu Milà. Si tu en aquella gent ho subvenciones amb un 50%, tu en aquesta gent l'has de subvencionar molt més, perquè és molt més difícil de contractar. És molt més difícil contractar un espectacle sobre en Ramon Llull, no és vera, que un espectacle sobre un autor de moda que pugui escriure avui en dia i que sigui mediàtic. Bé, he parlat una mica de la història, he parlat una mica, no sé ja per quantes vegades he passat, he parlat de Manacor molt per damunt. Estan locos la gent que fa teatre? O no estan locos? No, no hi han estat mai. Sí. Vol dir? Quan vaig estar a Cabrera, després d'estar-hi d'anar-hi, quan vaig estar en la facultat, jo soc geògraf, i en la facultat anàvem a Cabrera per estudiar ocells i per estudiar. Fa 2 anys hi vàrem anar amb la meva dona i, òbviament, vaig tenir molt d'interès per anar en els monuments dels francesos i llegir molt dels francesos. Els voltes francesos va ser un desastre el camp de concentració. De 9.000 persones només ne van arribar a 3.000. Els francesos, militars de mitjana graduació, perquè els militars bons varen passar el seu temps a Mallorca i a Eivissa, d'alta graduació, ben cuidats, però els militars de mitjana graduació varen estar en la tropa. Aquella tropa, de 9.000 persones, en moriren 6.000 en un espai de 3 o 4 anys. Practicaren l'antropofàgia, varen haver de sobreviure fent-se granges de rates, i per mantenir la moral de la tropa, un dia que els militars de graduació varen dir hem de fer teatre. Hem de fer teatre. No m'imagino la cara del tio que els va rebre en el vaixell anglès que els acordava, quan aquella gent que moria de fam, que estaven bojos completament, gent que moria de follia, els Robinsons que estaven allà, les coves aquelles. I van dir, necessit 4 espases que no tallen, necessit xapes, necessit perrutges, necessit no sé què. Per què? Perquè volen fer una obra de teatre. I com que no tenien llibres, ells es van anar memoritzant entre els soldats les obres de Molière i les anaven escrivint. Anaven escrivint les obres de Molière. I varen poder fer representacions teatrals a Boques Cabrera, hi ha el cementariet, hi ha un cementariet, i a baix hi ha com un campament, i en aquella zona d'allà, sembla que era allà que varen fer un teatre d'estiu. Follia.
dades sobre aquesta locura d'un estudi del Ministeri. Se m'ho has fallat? No. Bé, tot va examen, això. Què me sap més greu del teatre? L'absoluta dependència que té del sector públic. Com ho va intentant vèncer això de Fornal? Va intentant vèncer en fer espectacles que van a les escoles i que feia bastanta de feina amb escolars. Llavors, els escolars és una cosa que també, diguem-ne, de forma privada. No? Fas moltes i els paguen i, per tant, tu t'entres en un top de forma privada. Perquè hi ha una grandiosa dependència. Aquesta dependència segueix pujant. I jo crec que això serà la causa de la mort de moltíssimes d'empreses com la nostra en els futurs anys. Per tant, és una situació molt dramàtica la que ve. Ara bé, és vera, hi ha una realitat, és vera que tu tens una dependència de l'administració com de té la SEAT i com de té la Citroën, suposadament. No? Però tu ets molt bo de trepitjar. El món del teatre és molt de trepitjar, és molt bo de fer trepitjar. Quan els actors se varen posicionant contra la guerra, els hi varen pujar l'IVA en el 21%. Enguany, dades ben clares de que l'estat a Espanya va molt malament, ja que no mos ho diguin, és que nosaltres les ajudes les mos pagaven a dins del mes d'abril-maig, cada any. Enguany és en el novembre i encara no s'han pagades. Per tant, jo crec que aquest estat tan endeutat que tenim i que se seguirà endeutant, jo crec que posa en un risc molt gran la continuïtat d'aquest teatre possible, d'enganxar una subvenció, de poder tenir anar fora, de venir tot això. I el teatre només té dos camins. O baixar-se del carro, tornant al teatre d'aficionats, o continuar amb el que el mateix estudi d'INAEM diu. Aquesta gent tenen una gran resiliència. La resiliència és superior a la resistència. Meten qualsevol cosa en el combat, estan tot el dia dins la lluita. Segons un estudi de l'INAEM, el 2003 hi havia a l'estat 1.452 teatres. I el 2014, 1.546. Han construït més teatres. I un 75% són públics. Un 25% són privats, que segurament no són de construcció actual, llevat de sales petites, sinó que són aquests grans teatres que, per exemple, hi ha a Barcelona, les famílies Badanyà, que els alloga Focus, i, òbviament, en treu uns grans rèdits. Les comunitats autònomes amb més teatres són Catalunya i les Balears, per evitar. Penseu que els teatres francesos, els alemanys, consideren que el teatre és el gran nervi d'un poble. Sí que l'euro espanyol, Espanya també, però que nosaltres aquí tenim la gran capacitat de poder fer teatre, això és molt important, Catalunya i Balears. He duit aquest llibre perquè també quin teatre volen fer i he duit l'exemple d'en Schiller. En Schiller, com en Guillem de Fac, aquí, com en Brecht, després a Alemanya, parla d'un teatre nacional, com el Coran, Toni, que ho va fer, parlar de la gent dels alemanys. I Schiller ho fa dins Alemanya, que no està reunificada. I conta la història de dos fills, d'un pare corrupte, del qual el fill major seguirà el paper del pare, per tant, enllenant tot el que se mogui, i el fill petit se farà bandit, i sobre se diu els bandits, i farà amb una sèrie de gent s'intent de revolucionar, mos estan enllenant, vull dir, coses absolutament necessàries avui en dia. Gent de fa farà les gimnàsies i pitiuses. Jo tenia 16 o 17 anys quan la vaig anar a veure, vaig entrar en uns ideals, vaig sortir amb uns altres. I aquests són els que s'han personificat eternament. Diguem, les produccions teatrals, parlant de l'OPEs, professionals, estan entre 25.000 i 50.000, són la majoria, el 40%. Un espectacle que fa la Fornal val això,
val uns 30.000 euros. Hi ha una part artística i una part d'estructura de l'empresa. Sense l'empresa no faries aquest muntatge. I has de pagar un espectacle com d'Andreu Milà, va costar això. I només un 2% costen 500.000 euros. Per exemple, Maricel. Maricel és un espectacle que costa $500.000. Els espectacles que venen a la Fira de Teatre de Manacor, des d'una font que és el programa Diners, de Focus, del Teatre Nacional de Catalunya, tenen un pressupost mitjà de 200.000 euros. És molt fàcil que les coses surtin bé amb 200.000 euros. És molt fàcil. Imagineu, nosaltres amb aquí hem de lluitar. És molt fàcil, això. És el Barça contra el Castelló. Una dada terrible. El pes de les empreses culturals al producte interior brut és del 3%. I dins aquesta data el teatre, dins el 100%, només puja el 0,02%. Treu molt més una explotació gran que totes les companyies de teatre, aquestes encara que facin muntatges de $500.000. El 56% de les empreses tenen entre 1 i 3 treballadors a les terres del Fornal. Jo, una Joana, de tant en tant, m'ajuda, una Cristina, o en Biel. Només un 2% tenen capacitat per tenir un volum econòmic de més de $500.000. Només un 2%. El 2003 se feren 51.354 actuacions professionals. Però 10 anys després, aquesta xifra se va reduir. Tenim més gent que ha sortit de l'Institut del Teatre, tenim més companyies, tenim més gent que ha de fer teatre, que necessita treballar, però se va reduir en unes 3.000 actuacions. El 2008 varen tenir de 9,5 milions d'espectadors que van anar a veure teatre professional. El 2013 s'havien perdut 7 milions d'espectadors. Una xifra terrible. 7 milions d'espectadors. El preu mig d'una entrada estan 13 i 15 i la comunitat autònoma que ha perdut més espectadors ha estat les Illes Balears, que ha perdut el 90% dels espectadors. Va ser dramàtica l'arribada en el poder de José Ramón Porta. Dramàtica. El mes de maig va entrar i el mes de novembre retirava totes les ajudes que s'havien fet, que tothom ja havia estat els dobbers, a totes les associacions culturals de caire catalanista, a totes les empreses que feien teatre en català, a totes les coses. Va haver gent que va haver de tancar. La xarxa, no sé si se'n arribarà a sortir, moltíssimes empreses van haver de tancar. Nosaltres vam dur la sort, havia estat una coproducció en València, vam tenir una contractació del principal, vam poder vendre un pot de material, però nosaltres ens va tocar 30.000 euros, segurs. Jo recordo una reunió dins el despatx de cultura, abans que en José Ramón Bauzá digués això, que eren en Joan Roger, l'Alba de Selva i conseller de Cultura, de Gari Duran, que ja segurament les hores ja sonaven més en el Sant a Madrid, i de Margalida Monet, un espant de dona com a directora del teatre principal, que en tot el que va dir el teatre principal sempre serà el vostre teatre, nines, sempre serà el vostre teatre. I eren 3 persones posades a dit per embassar que jo no m'he ficat mai res de droga, però crec que aquell dia vaig flipar colorins, ni que m'hagués riat un tripi de LSD, amb aquelles 3 persones que no se venien, que se barallaven davant nosaltres, que se discutien sobre com havia de ser la política teatral. La política teatral era anar a parells. Curiosament, després se va intentar millorar, se va resoldre. Però se va resoldre cap a una cosa, i és que varen negar el dret en els ajuntaments
La història és ben clara, tenim majoria absoluta, controlant 40 ajuntaments, els ajuntaments volen fer una obra de teatre, en volen fer dues, en volen fer tres, que és de lo mío, no passeu pena, vos ho pagarem. I tot allò que posaven els ajuntaments de teatre de tenir 7, 8, 10.000 euros, ara el Consell els ho paga tot. Però no hem de fer pagar entrada. No, hòstia, no heu de fer pagar d'entrada. I les coses van així. Vull dir, quan no fas pagar una entrada, quan no fas pagar el preu de les coses, vas perdent espectadors. Perquè allò no t'acaba d'interessar. Va ser una política nefasta que refer aquesta política nefasta, jo entenc perfectament les intencions d'en Francesc Miralles, de l'actual conseller, perquè té molt bona relació, però això hi ha molts d'anys fer-ho, molt d'anys. La recaptació del 2008 en el 2013 ha passat de 260 milions d'euros a 200 milions. S'han perdut 60 milions. Vos puc dir que quan vàrem muntar l'empresa, nosaltres veníem una rondada, que era la Fira de la Lluna, amb 3 actors i un tècnic, a 1.800 euros. L'any 2003. El 2013 van fer una rondada, que era la moda dels 3 taronges, 3 actors i un tècnic. La veníem per 1.500 euros. I en aquell moment estem venent d'Andreu Milà per 1.200 euros. Vull dir, o sigui, una debacle total que t'obliga a fer molta més feina, perquè se guanya més fort. Només és una de cada 5 persones, a Espanya van al teatre. I el perfil del que va majoritàriament és una dona, entre 35 i 45 anys. El perfil d'un home és un fadrí que viu amb son pare i sa mare. Tots dos, gent amb estudis secundaris o universitaris. Malgrat aquestes xifres, les companyies de teatre no han deixat de créixer. Creixen en el 2% anual. I ara són 4.200 companyies de teatre professionals. Nosaltres competim des de la Fornal amb 4.200 companyies, de les quals només unes 300 tenim accés a ajuda en el Ministeri. El 50% dels actors espanyols no arriba al salari mínim de 645 euros. El 73 han de compartir amb altres feines. Un 65% dels treballadors treballa menys de 3 mesos a l'any. I només un 20%, en aquest moment nosaltres, jo, poden viure del teatre sense anar a ofegar. Però un 15% ha de recórrer a les famílies i als amics per poder sobreviure. Un actor, l'actor espanyol més ben pagat d'Espanya, no està en el teatre, està en el cinema. És en Lluís Tossat, cobra 275.000 euros per pel·lícula. I això és un club molt minoritari que quan te toca la loteria. Feliciten en Salvador Miralles, que aquest dia se m'està dient i m'han dit que l'ha llevat i ve 3 per 2 mesos allà. Tindrà un bon sou. Tindrà aquest sou, primer manco, serà entre 4.000 i 7.500 euros en el mes. Quan està a la tele, puja moltes queixes. Curiosament, a la tele se paguen coses astronòmiques. Mercè, que feia la Riera, que era Mercè? Sant Pietro. Cobrava 30.000 euros en el mes per fer la sèrie. Perquè ella era la protagonista, perquè estava tot això. És salvatge. Perquè una direcció en el teatre principal, jo vaig fer l'ajudantia de direcció amb Pitos Fernández, i el vàrem poder negociar fa 2 o 3 anys damunt uns 5.000 euros. 5.000 euros. Si estàs en el Nacional, en el TNC, pot cobrar entre 12.000 i 20.000 euros per fer una direcció. Però això són coses que et passen un pic en la vida. No te passen molt més. I només 4 de cada 10 persones espanyoles consideren que el teatre té un cert prestigi.
acabaré amb una cosa meva, és d'un llibret meu que van premiar, que vaig poder ser l'única obra de teatre que he escrit mai. És la història d'un director de teatre d'uns 35 anys, d'un director de teatre de s'equipament, d'un gerent d'un teatre d'uns 35 anys, d'una jove actriu d'uns 25 anys i d'un actor major, d'un director de teatre major. I és la història dels tres, com se troben enmig d'un projecte. No l'hem escenificada mai, ni l'hem llegida mai en públic, però no sé si qualque dia ho faré, no ho sé. En llegeix un bossi, És una conversa entre el director del gerent del teatre i el director del teatre. I el director del teatre li diu: estan parlant sobre com dur públic en el teatre. I li diu el director, diu: no és una qüestió de principis. El públic, per exemple, què és? Un simple desxifrador de gustos? Podem esperar d'ell únicament la frase de m'ha agradat o no m'ha agradat, ha estat del meu gust o no? De cap manera. És una qüestió de principis, de relació amb la natura, del coneixement, el saber destriar el que és autèntic del que no ho és. Està d'acord? Una qüestió d'autenticitat i de provocació, ja m'entén? La cadira sí. La cadira sí que ha de ser còmoda. Autènticament o no, ens convé pel bé del teatre que les butaques siguin còmodes. I li contesta el gerent: clar, una mala obra de teatre i una mala butaca és un espectador perdut. Això mateix. Maca és la frase, maca, de veritat. Si no, no li diria, l'apunti que li pot ser útil en aquesta pau celestial que és la guerra de guanyar espectadors. Apuntaré la seva frase, aleshores. Quina? La de la pau celestial és la... però això ho sap tothom. El poder sempre viu en pau i ens dona pel sac als altres. Vull dir, ja m'entén, parlaven de butaques. Clar, que és on se reposa millor. Clar, m'acabarà agradant vostè, perquè vostè és una persona càlida, que no es diu en la fredor d'un despatx buròcrata. Ho entenc. La foto dels seus fills, per exemple, i aquests cartells de teatre, al cap i a la fi, que n'esperan del públic per no defraudar-lo? Garantir-li una bona programació. Estem parlant de butaques. Sap què li dic? Si és que li puc dir. Vostè que és més jove que jo, digui. Un teatre que es pregui ha d'anar contra el seu públic. No l'entenc. Com dimonis farà créixer el públic si aquest no nota una forta punyida en el seu interior? Un públic que se senti ferit per la sageta del teatre i quan en surti, en comptes d'omplir el restaurant de la ciutat, neixin més preguntes sobre la nostra condició humana. Això és anar contra el seu públic. Es veu que no treballen polítics, vostè. És el preu de tenir un xec assegurat cada final de mes. Pot ser sí. Però sovint es desconeixen les dificultats de dirigir un teatre. No és la meva intenció ofendre'l. Jo no dic que hagi d'anar contra el seu públic com si es tractés d'un torturador. Li dic que des d'aquest despatx vostè pot actuar com un director de teatre que, per aixecar un muntatge teatral, sovint ha d'anar contra els actors. Els actors se venen per molt poc. Sempre pensen com poder agradar al públic. Estan plens d'inseguretats. Alguns no estimen el teatre, s'estimen a ells. S'ha d'actuar com un mestre d'escola que ha d'anar contra els seus alumnes i al cap d'uns anys aquells alumnes li ho agraeixen. Li ho agraeixen perquè aquell professional saber no els en va deixar passar ni una. I aquella actitud tan recta els ha fet avui no triomfadors, sinó ser responsables, humans amb plenes capacitats de dirigir les seves accions i fins i tot les col·lectives. És la feina del director de teatre també. El director del teatre té l'obligació de fer el mateix. Vostè en aquest despatx pot estar-hi molt d'anys. És cert que no ha arribat aquí per un xec, i ha arribat per vocació, però vostè durarà molt més que aquests polítics mediocres que li reclamen resultats per controlar l'oposició i per controlar sobretot l'opinió pública.
Curiosament, d'aquesta pràctica també se'n diu democràcia. Fins aquí.